Dani Argilaga continuarà defensant la samarreta del Reus la temporada 2023-2024. El lateral esquerre ha renovat el seu compromís amb el conjunt de Marc Carrasco i continuarà sent un dels pals de paller de l'equip canxet. Una importància que s'ha demostrat amb els números, 27 partits jugats i tots de titular, aportant solidesa i experiència a la línia defensiva reusenca i marcant dos gols. Dues dianes recordades, com la primera que han vist contra el Catllà, que va certificar la remuntada del conjunt roig i negre en aquell partit, i l'altra en el duel definitiu contra el Cambrils, on una diana de cap d'Argilaga, en una jugada similar a l'enfrontament davant del Catllà, va obrir la llauna en el partit de l'ascens de tercera. Argilaga, amb experiència a la segona divisió B i la tercera divisió, aportarà un plus de coneixement de la categoria a l'equip, un equip que va prenent forma amb les renovacions de l'entrenador Marc Carrasco, del mateix Argilaga, del davanter Josep Ramon Cerdà i també amb la confirmació del fitxatge avançat per Canal Reus, Andy Alarcón.